Aquest era el filial. Acabarem els esports en futbol de tercera. L'Atlètic Balears té des d'avui nou entrenador i és tot un clàssic del futbol espanyol, Ángel Pedraza. El mal inici de Lliga del Balears ha provocat la destitució de Pere Mariano i l'estadi Balears ja ha vist en acció el nou entrenador que ha de conduir l'equip un altre pic a segona B. Ángel Pedraza ja s'ha posat en marxa per dirigir l'equip balearico. Exjugador de Barça i de Mallorca, entre d'altres equips, també ha estat a diverses banquetes del futbol espanyol, si bé el seu darrer equip ha estat l'Iraklis grec. Pedraza ha estat presentat avui capvespre i no ha volgut perdre ni un minut, per això ja ha dirigit damunt la gespa els seus nous jugadors. Amb l'arribada de Pedraza al club dirigit per Fernando Crespí, espera un revulsiu que es tradueixi a final de temporada en l'ascens a segona B.